Ah, vale, nosaltres som Europa. A mi quan la gent me para pel carrer i me diu, Jordi, què tal? Si això va molt bé, això és un projecte que ho feia Primavera Europea, va molt bé, te n'aniràs a Europa? I dic, bueno, no, jo no me n'aniré a Europa, jo ja estic en Europa. Nosaltres som Europa, els valencians sempre hem sigut Europa, hem tingut una vocació europeista des del naixement del Regne de València, val? Des d'aquell moment la nostra cultura, la nostra societat, la nostra economia gira al voltant d'Europa. Però a nosaltres no ens sorprèn que n'hi hagi euroscepticisme, això s'ha de reconèixer, no? No ens sorprèn quan resulta que les ajudes que venen de la política agrària comuna que arriben als agricultors valencians són un residu del residu del residu, no? Som el 10% de la població de l'estat espanyol i només ens arriben el 5%, no? I a més s'està primant que vinga agricultura de tercers països, productes que venen d'altres llocs, que els nostres agricultors no tinguin les ajudes que els endivisarien les seues terres, la seua feina. S'està subvencionant als latifundistes, s'està subvencionant a la duquesa d'Alba, a la dona del senyor Cañete, i no als productors. No? Aleshores, és lògic que aquesta part se senta molt euroscèptica. No? També se sentim euroscèptics quan resulta que les infraestructures necessàries com el corredor mediterrani no se fan, Europa aposta per unes altres, i quan estem patint uns retalls en matèria social que estan vinculats a aquesta opció de la política europea de salvar per damunt de tot els bancs. No? Però nosaltres el que estem intentant explicar-li a la gent és que la culpa no és d'Europa, és òbviament de qui ha governat Europa en aquesta línia. No? Si no s'ha fet el corredor mediterrani, si no s'ha apostat per ell, és perquè el Partit Popular i el Partit Socialista el van frenar, quan era una aposta estratègica de la Unió Europea, i si estem patint d'aquests retalls és perquè no s'ha donat cap oportunitat a contemplar quina part d'aquest deute és legítim i quina part no és legítima, i sobretot a tindre en compte que cap deute amb el banc pot estar per damunt del benestar de les persones. En això som molt radicals. I ser euroscèptic en aquests moments pot ser perillós, perquè la màquina ja va continuar funcionant. De mateix expliquem que o prenem la direcció d'aquesta màquina o continuarà funcionant, i a més contra nosaltres. Per tant, hem de ser europeistes. És absolutament imprescindible ser europeista.